Tavernes del Valldigna realitzava este divendres un homenatge a Vicente Gómez Marí, que fou alcalde d'esta ciutat durant l'època republicana i va ser afusellat en 1939 en el cementeri de Paterna. L'acte de memòria democràtica incloïa la descoberta d'una placa commemorativa a la plaça dels Furs. Posteriorment, a la Casa de Cultura de Tavernes seguia desenvolupant-se l'acte a la projecció d'un vídeo sobre els fets i també els diferents parlaments, així com un col·loqui, el que era la primera jornada de memòria democràtica i que servia de record per represaliats del franquisme. Entre les autoritats presents a esta cita de Tavernes es comptava la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, la diputada de Memòria Històrica, Rosa Pérez, i la diputada de Turisme, Pilar Moncho, acompanyades de l'alcalde de Tavernes, Jordi Juan, la regidora de Serveis Socials, Noelia Alberola, i representants de la Corporació Municipal. A més, també estaven presents descendents de Vicente Gómez Marí, com ara la seva neta, Carmen Gómez, que llegia un poema dedicat al seu avi. Del sofriment lentíssim que va anar formant-te, de les teues coses. Parlem i també dels teus gustos, del que estimaves i el que no estimaves, del que feies, deies i senties. De tu parlem, però no pas amb pena. Tots ells participaven d'eixa descoberta de la placa commemorativa i la petició de retornar del cementeri de Paterna totes les restes dels ballers afusellats a la Guerra Civil. Hi ha gent que diu que si estem removent el passat. Nosaltres, com a Ajuntament i com a institució, en companyia de la Diputació de València, el que estem fent és explicar què és el que va passar, perquè no repetisca i que tots en siguem conscients, però per l'altra banda estem intentant que les persones que estan a Paterna i a altres fosses vinguen a Tavernes a descansar al seu municipi. Retornar la dignitat dels vostres veïns que se n'anaren justament i que fa tants anys que no estan al poble. Alcalde, moltíssimes gràcies per tindre tan claríssim que una de les coses que volíeu fer des de l'alcaldia de Tavernes de la Valldigna era, com només dit, no sols la memòria sinó la dignitat. Retornar i treballar per la dignitat de tot un poble.